del que portem de temporada i fins i tot va poder golejar un Atlètic Club que va decepcionar a Mestalla. La primera ocasió clara de gol va arribar al minut 20 en esta jugada individual de Peja Mijatovic, que al final va enviar el baló al cos de València. Era el preludi dels minuts màgics que s'anaven a viure a Mestalla. 3 jugades començades per Sietes van ser l'inici de 2 gols i un tir al travesser. Minut 22, falta el jugador asturià. La trau Mijatovic, València ix amb la guitarra i el baló, rebotat en la galta de Camarasa, entra en la porteria basca. No s'havia acabat l'eufòria del primer gol quan Sietes torna a furtar un baló i és objecte de falta. Per 2 voltes els valencianistes trauen, Mijatovic amaga i passa a Gálvez que en semierrada bat València. El 2-0 va fer esclatar Mestalla. Però no es va acabar ahir el sac d'oportunitats. Un minut després, Sietes passa en profunditat a Mijatovic i el baló s'estavella al travesser. En 3 minuts, el València havia fet 2 gols i podia haver deixat resolt el partit. Masinho també va poder augmentar el marcador si esta vaselina acaba dins la porteria. En la segona part, a la contra, va començar el festival Mijatovic. Amb la defensa avançada dels bascos, el montenegrí es va fer l'amo del contracol valencianista. Ja va avisar primer amb esta genialitat amb l'empenya intentant aprofitar-se de l'eixida de València. Viola va ajudar també. El brasiler va substituir Gálvez i amb el públic entregat va demostrar la seva classe amb esta xilena. El gol hauria provocat el deliri perquè el carioca té la gent a la butxaca. Per a tancar la nit, Mijatovic va tornar a marcar de falta. El montenegrí va llançar magistralment este lliure directe. Peja no marcava de falta des de la final de Copa. Els bilbaïns van marcar gràcies a un gol de Julen que va rematar una nova centrada de Goico. Açò i l'expulsió d'Echeverría per protestar van acabar amb un 3 partides bascos. El València els havia esborrat del camp.